Bones, soc l'Isaac i us ensenyarem el nostre sistema de rack que fem servir pels directes. Hola, jo sóc el Marc. En primer lloc tenim un Dell Inspiron 17 amb una RAM de 16 GB perquè no es pengi i el programa principal que controla els nostres assajos i directes és el Pro Tools. Des d'aquí disparem les orquestres, els samples, bateria quan assagem sense bateria, instruments solistes i veus de reforç. També amb ell i a través del MIDI Deck, d'acord, que té un driver propi, és com una mena de splitter MIDI de 4 canals, amb entrada i sortida. Aquí connectem els 2 pots de guitarra i el controlador de llums, que més endavant ja us explicarem. Aquí, la part de dalt, la composen els sistemes INEAR, d'acord, el de l'Isaac, que és un de T1, i amb 100, i aleshores el del Gerard i el meu són LD System MEI 100. Per guardar les antenes les pleguem aquí i després en els directes ja les enfoquem cap allà on estiguem. Després aquí a la part inferior tenim un lladre de corrent on hi connectem els 3 INEAR i els 3 sistemes inalàmbrics de guitarres i micro. Aleshores queda tot connectat aquí i queda molt més net. Els sistemes de guitarra de jack inalàmbric, el meu és el Sennheiser Freeport, que porta també un sistema d'antenes. Després el de l'Isaac és un Shure i el micro inalàmbric de l'Umbra és Sennheiser també. Els sistemes de jack i micro inalàmbrics no sempre van amb LEDs de rack. I aleshores el que vam fer va ser comprar una bandeja que està foradada i vam posar unes brides metàl·liques i unes brides de plàstic amb les quals els hem collat perquè no es moguin en els viatges i durant els transports. I aleshores queden aquí fixes i no s'ha de muntar cada vegada. Sota de la bandeja tenim la targeta de so, que és una Presonus Studio U824C, la qual té 8 entrades, estan pel darrere, i 8 sortides. A sota de la Presonus tenim un splitter XLR amb el qual dividim la senyal de tot el que connectem, que en aquest cas són les veus. Aleshores, més a sota, tenim l'element principal, que és una taula de mescles, que és una Behringer X-Air XR18. Té 6 sortides auxiliars, que estan connectades en els INEAR, i té fins a 18 inputs per connectar guitarres, veus, samples i tot el que faci falta. I per últim, a sota, tenim un calaix, que és com la butxaca del Doraemon, on hi guardem l'ADI del baix, per exemple, l'ADI estèreo pels samples, i guardem, per exemple, uns INEAR, uns cascos de recanvi, piles, adaptadors de corrent, cables MIDI i també una cosa que ens pot salvar si un INEAR falla, que és un adaptador de la sortida auxiliar de la taula, la qual és XLR que transforma en jack. I per últim, nosaltres utilitzem per les 2 guitarres el pot de Line 6 HD 500X. Té un so que ens agrada molt i qualitat-preu és impecable, és insuperable. I aleshores el que tenim és 8 canals configurats que es canvien automàticament a mesura que es reprodueix la sessió via MIDI, la qual hi ha guitarra panejada només a un costat, la guitarra rítmica als 2 costats quan hi ha una melodia principal o un solo, diferents efectes de guitarra neta, de melodies o efectes de solo. Doncs aquesta és l'aplicació que fem servir per controlar la taula via Wi-Fi. I aquí tenim guitarra, la veu de cadascú, tenim també un canal per convidats i també tenim els samplers, el metrònom i per algun cas extra podríem tenir també bombo, caixa i també els overheads en cas que volguéssim gravar una bateria així en plan ràpid. Aquí la gràcia és que cadascú té la seva pròpia mescla. Jo, per exemple, tinc la meva veu i la meva guitarra i tinc bastants samplers i metrònom.
Ara les diferents cadenes de funcionament de com va tot, de portàtil, guitarres, veus, baix... Començarem pel portàtil, que controla tot el concert i els assajos, en els quals hi tenim tots els temes enllaçats un rere l'altre i diferents pistes. Aquí són l'orquestra, després tenim el violí, la línia d'arpa i veus de reforç, que ajuden a donar potència a tots els cors i tornades. Tenim la línia del clic, que va per una sortida a part. D'acord? Tot el que he dit fins ara, és a dir, de l'orquestra, violí, arpa i veus, van per la sortida principal, i aquesta sortida principal és la que després també enviem a la taula del tècnic, que és el que ha de sentir el públic. Però a més, ens enviem els linears al clic, d'acord? I això ho fem de la següent manera. Molt bé, aquí doncs connectem per USB la targeta de so portàtil, d'acord? Aleshores, amb el Pro Tools ja seleccionem la sortida principal, la 1 i la 2, on enviem la mescla estèreo de l'orquestra, violins, arpa i veus de reforç. D'acord? Aquesta mescla entra en aquesta DI i envia, per una banda, link, la mateixa senyal, d'acord, a la nostra taula interna, d'acord, del grup, i envia també balancejat per XLR la mateixa mescla al tècnic de la sala, que és la que controlarà pel públic. Aquest altre cable d'aquí, que està a una sortida a part, enviem el metrònom directament a la nostra taula, perquè la taula del tècnic no la necessita. Un cop arriba aquí, que queda aquí connectada, això ho rebem per INEAR, d'acord? Que són les sortides auxiliars. Isaac, jo i el Gerard, i aquí amb l'adaptador el bateria. I puja cap aquí dalt fins als INEARs, que envien la senyal a les pataques que cadascú porta. Val, doncs ara us explicarem la cadena de les guitarres. Llavors, això és el receptor inalàmbric de la meva guitarra elèctrica. D'aquí la senyal es connecta directament al nostre pot a partir del guitarín, i això ho enviem al tècnic per XLR en estèreo i a part ho enviem per línia a la nostra taula a la Behringer, perquè així nosaltres podem sentir la nostra pròpia mescla i el tècnic pot mesclar al seu gust. La Behringer la tenim organitzada de la següent manera. Primer hi ha instrument i després veu, i així seguim aquest esquema al principi. També aquí és guitarra del Marc, veu del Marc, baix, veu del Gerard. Aquí és la veu de l'ombra i això és canal de convidats. La següent fila està reservada als samplers, bateria i tenim un parell de canals extras que encara no fem servir. Aquí és on arriba la guitarra directament des del nostre pot i la senyal surt des d'aquí cap al meu in-ear per arribar aquí dalt. Doncs aquí a l'splitter rebem totes les veus, d'acord? La de l'Isaac, la meva, la del Gerard i la de l'ombra. La de l'ombra, com que porta un micro inalàmbric, ja queda de manera fixa connectat al jack, d'acord, XLR amb el seu receptor del micro. Els altres el que fem és, un cop en escenari, connectem el micròfon en aquesta banda d'aquí, de l'splitter, i ara us ensenyo des de l'altra banda com es divideix. Doncs, per exemple, l'ombra, d'acord, que tenia el cable vermell de la seva petaca, que anava a l'entrada, doncs la seva sortida es divideix amb l'out i el link out, d'acord? A l'out l'enviem directe al tècnic i el link out és un cable Y. Què vol dir? Surt d'aquí i es converteix en doble la senyal en dues entrades. Una va directament aquí baix, l'altra va a l'input de la Presonus, d'acord? Perquè tenim la intenció de fer en un futur proper llegir l'entrada a través de l'ordinador, processar efectes com delays a les 3 o 4 veus i aleshores amb la sortida 5 i 6 enviar aquesta mescla estèreo de veus processades en directe cap al tècnic de la sala. Molt bé, doncs això és la pedalera del baix, que és una Boss MS50B. D'aquí surt cap a la DI, que entra per l'input
dupliquem la senyal al link i el link va a la nostra Behringer per poder tenir les mescles in-ear i al tècnic li enviem la senyal balancejada via XLR. I per últim, l'splitter MIDI que us mostràvem abans, en la 1 connectem el meu pot, d'acord? En la 2 el de l'Isaac i en el 3 connectem aquest aparell d'aquí, que això és un controlador de llums i de fum, d'acord? És el DMX024, és Scene Setter de la casa Behance. En un futur sí que ens agradaria controlar tot el sistema de llums via MIDI, adaptat al nostre show. Amb aquest aparat de moment el que fem és enviar la senyal per disparar el fum i el color del fum, d'acord? De les màquines que tenim. Té milions de possibilitats, perquè pots guardar més de 1.000 escenes i pots disparar-les en el moment que tu vulguis, quan tu vulguis, tot via MIDI. D'altra banda, automatitzem tots els canvis del pot, com hem comentat, i això queda vist en aquesta sessió d'aquí, que és de Pro Tools, on hi tenim els canvis meus, del Marc, els de l'Isaac i els de llum i fum. Aleshores, quan li donem el play, va fent una lectura de tots els canvis. En aquesta línia de dalt hi ha el canvi de programa, que són els diferents canals, rítmic, solo, net, d'acord? I segons el panejat que volem. I la línia de baix són activació o desactivació d'efectes dins d'un mateix canal. En aquesta mateixa part, per exemple, quan es reprodueix i arriba aquí, s'activa, en aquest cas, l'efecte que pertany al 12 del MIDI. I es va reproduint i arribarà un moment que passa a un altre efecte i tot això va sol. Ara ha passat a l'acústic, d'acord? Ara, per exemple, passarà un altre cop a la distorsió d'acompanyament i en el FS4 s'activarà i es desactivarà una altra cosa per donar un efecte de boost. I ara s'ha desactivat això i ha activat un efecte de pujar el volum. Bueno, per acabar, comentar que a nosaltres ens és molt còmode perquè requereix un muntatge mínim, perquè està tot ja lligat aquí al darrere, i per fer concerts creiem que ens anirà superbé. A més, els assajos es corresponen directament amb els concerts, perquè clar, la mescla sempre és la mateixa, a vegades no hi ha sorpreses, i res més. Sí, és còmode perquè no hem de portar amplificadors, només és el rack i el material, pedals i el controlador, per exemple. Les màquines de fum, evidentment, ens agrada portar coses, però diguem que no hem de portar com les coses més grans que s'acostumen a portar a la gira, que és això, amplis pantalles, tot això ens ho estalviem. Qualsevol dubte que tingueu, doncs podeu fer un comentari o enviar-nos un missatge i estarem encantats de resoldre'l.